vol divertir és una festa de polis de colors. Els diners venen de... Del Cosmo van fer... Ens van donar un full on posaven la idea i tot, i amb els diners que caldria ja els posen ells. Bueno, sí, estem contentes perquè hi ha molta gent, i hi ha molta gent participant, i no m'esperava tanta gent. Hi ha molta gent que s'està passant bé amb els amics. Nosaltres, per exemple, també estem amb els nostres amics i tot, i estem superbé.